En realitat, avui no hauria d'estar intervenint jo, sinó les iniciatives ciutadanes, els veïns i veïnes que han fet un esforç per recollir, en el cas de la iniciativa de la pregunta sobre l'aigua, més de 23.000 signatures, en el cas de la pregunta sobre el canvi de la plaça Antonio López, més de 15.000 signatures. Aquest debat s'hauria de donar en termes diferents al que es donarà avui al plenari. Hauria de ser un debat sobre les preguntes que portem a terme. Però, com saben tots, en el moment en què es va conèixer que una de les preguntes és sobre si la gestió de l'aigua ha de ser pública o no, l'empresa Agbar, la multinacional Agbar, ha començat una ofensiva judicial no només perquè no es faci aquesta pregunta, sinó també per mermar el dret que té aquesta institució a preguntar-li als seus veïns i veïnes. Ha sigut un atac a la sobirania municipal en tota regla i, per tant, avui, més enllà de les dues preguntes en concret, el que estem fent, el que hem de fer és un exercici de defensa de la Carta Municipal, un exercici de defensa de l'Ajuntament com a institució, de defensa al cap i a la fi de la democràcia municipal. Avui decidim si el futur de la nostra ciutat el pot decidir una empresa, una multinacional com és Agbar, o el decideix la sobirania popular, aquest plenari. Per això també, i per tenir un debat net, vam decidir retirar les dues iniciatives que portàvem com a govern perquè fos un debat sobre, netament sobre les iniciatives ciutadanes, i per tant avui, més enllà d'aquestes dues preguntes, el que està sobre la taula és si defensem la democràcia municipal o si deixem que sigui una multinacional la que decideixi el futur de la nostra ciutat. Gràcies.